Hola a tots, avui la veritat és que no tinc gaire temps i per això faig un vídeo que no té gaire interès, però és una mica curiós, no? I m'agradaria saber si algú sap del cert o no que si YouTube no fa transcripcions d'àudio de vídeos en català. Perquè, mireu, per exemple, aquest vídeo d'aquí que tinc del meu altre canal en castellà, doncs quan jo el miro o quan jo el pujo i el reprodueixo, Hola a todos y bienvenido. si tinc els subtítols activats, que aquí els tinc, subtítols, doncs fa una transcripció de Sobre l'àudio. unboxing y primeras impresiones. Això vol dir que YouTube analitza tot l'àudio del vídeo i intenta passar les meves paraules a text descrit, és a dir, la meva veu a text descrit per intentar, doncs, primer de tot, ajudar a la gent a entendre el que dic i també podria, d'alguna manera, doncs, arribar a traduir el que jo dic a altres idiomes creant uns subtítols, cosa que no funciona gaire bé. I després, doncs li serveix per tot el que sigui filtratge, veure si dic alguna paraula que no està permesa en YouTube i també classificar el vídeo, no? Saber de què s'està parlant, també per posar uns anuncis d'un tipus o d'un altre. Això en els vídeos en català, amb els que estic penjant en aquest canal, i com podeu veure aquí, el d'ahir, per exemple, Que el tema del zoom òptic. no hi ha l'opció de subtítols i no he trobat cap vídeo de YouTube que tingui aquesta transcripció automàtica del català. No sé si és així perquè YouTube no ho té o perquè, per exemple, en aquest canal doncs, és molt petit encara, no? I potser no ho ha activat, però potser... O sigui, jo he mirat canals grans del tipus TV3 i tal i no hi ha cap transcripció automàtica en català. És possible que en algun vídeo hi hagi subtítols que hagi posat el propietari del vídeo, però no hi ha transcripció automàtica. M'agradaria saber si vosaltres sabeu algun vídeo que tingui transcripció automàtica del català. De no ser així, jo crec que és una molt bona notícia, no? Perquè això vol dir que YouTube no hi té res a fer amb els nostres vídeos en català. I després, bé, tot això és perquè pròximament, potser demà, vull fer un vídeo comentant coses sobre els assistents de veus en català i si s'haurien d'implementar o no. I després, bé, una altra cosa és el tema de Google, no, també, que quan escrivim una paraula, el teclat de Google, és a dir, el teclat de Google té una opció per... Bé, ho vaig a fer, aviam si puc fer-ho per aquí. Aquí. El teclat de Google té aquí una opció que... Hola, bon dia, com estem? Bé, ara em sembla que tinc el teclat en castellà, no? Però que pot passar les meves paraules de veu a text i funciona en català. Però després no he vist que hi hagi cap aplicació, com per exemple l'assistent de Google o això mateix del YouTube que estigui fent el mateix, no? Quan es podria fer perfectament. No sé quin és el motiu i res. La pregunta era només si coneixeu algun vídeo que, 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 no tingui que tingui transcripció de l'àudio en català. I bé, això és tot. Adeu.